Parlar de Carme Karr equival a parlar dels inicis del periodisme femení, no tan sols a Catalunya, sinó al conjunt de la península Ibèrica. Carme Karr és el nom que identifica la primera gran periodista de la història catalana i també la fita que assenyala l'inici de la participació de les dones en el món de la premsa. Noms com Dolors Monserdà, Agnès Armengol, Palmira Ventós, Maria Domènech, Sara Llorenç, Joaquima Rosal, Mercè Pedrós o Isabel Serra, que van signar les primeres peces periodístiques femenines de la història de Catalunya, van publicar de la mà de Carme Karr. La història de Carme Karr i el periodisme comença a finals del segle XIX, però el seu nom apareix amb força a partir de 1906. Aquell any va ser nomenada directora de la revista Feminal, que sortiria com un suplement dedicat a les dones que es publicaria amb la prestigiosa revista Il·lustració Catalana. Carme Karr va ser la primera dona que va exercir com a directora d'un mitjà de premsa català i va ser la iniciadora d'un corrent modernitzador que reivindicava el dret de les dones a ser autònomes i a tenir un lloc i una funció pròpies en la societat. La revista Feminal va ser publicada entre 1907 i 1917. Durant aquesta dècada, el moviment feminista català, pioner a Europa, va assolir importants fites reivindicatives. Són els anys, per exemple, de la creació de l'Institut Català de la Dona, promogut per Francesca Bonet-Maison. Durant aquells anys, la revista Feminal, la seva directora Carme Karr i el seu equip de prestigioses articulistes van impulsar, acompanyar i prestigiar el moviment feminista català. Carme Karr, des de la tribuna de Feminal, es va convertir en una de les principals icones del feminisme català. El 1913 va fundar la Residència per a Professores i Estudiantes La Llar. Posteriorment va col·laborar en els principals diaris de la ciutat i va ser una de les promotores del manifest que el 1931, quan va ser restaurada la Generalitat, demanaria al president Macià el sufragi femení.